Què és el que heu vingut a fer aquí avui? Avui de fet tenim dos actes. El primer acte que fem és un debat relacionat amb la marxa Som, que és una marxa que està recorrent el país, i a cada lloc que arriba es fa un debat sobre processos de participació en democràcia d'un nou país, de quina manera la gent pot participar en el dia a dia, diguem-ne, d'aquest país nou en democràcia. I després hi ha un segon acte, una mica més lúdic, que és el que celebrem el 5è aniversari de l'Assemblea Nacional Catalana d'Esplugues. O sigui, el mes de juny de l'any 2011 es vam constituir com a assemblea territorial aquí a Esplugues i fem una mica de celebració i commemoració d'aquests 5 anys. I sobretot molts ens ho explicaran una mica i llavors nosaltres mateixos intentarem fer una mica de debat per veure quin tipus de participació ciutadana és més adequada, és millor en una democràcia. L'ANC és com la mateixa Assemblea Nacional Catalana, han sigut 5 anys de gent treballant intensament, vull dir, per l'Assemblea Nacional Catalana ha passat molta gent, alguns s'hi han mantingut durant els 5 anys, altres han anat i han vingut, en tenim de més nous i de més vells, però hi ha un intens treball, diguem-ne, durant 5 anys, que avui en aquest acte festa, es veurà una miqueta també aquest treball que hem fet durant aquests 5 anys, que jo crec que ha sigut molt. Perfecte. Martí Olivella, del Parlament Ciutadà, una de les entitats de Reinicia. Un moment, Parlaràs allà segur. Molt bé, això ja m'agrada més. El que estem plantejant és la important dir que fins ara hem tingut només una forma de democràcia dels parlaments, etc. I això ens ha portat a un aïllament entre la partitocràcia i gran part de la ciutadania. Iniciatives com la Reinicia o com la mateixa la Marxa Som o el Parlament Ciutadà o inclús el procés constituent estem desenvolupant una teoria i una pràctica d'una democràcia que, sense negar la representativa, que és necessària en una societat amb tanta gent, també pugui ser participativa i també directa. Participativa què vol dir? Que no tot hagi de passar pel Parlament, tot allò que la gent puguem decidir directament en els nostres espais de forma participada, ho puguem fer. Directe què vol dir? Que tot allò que es pugui posar a referèndum, a consulta, a iniciativa legislativa, també es pugui fer. Per tant, una democràcia amb 3 potes és molt més sòlida, molt menys corruptible i molt més democràtica que no pas una democràcia només dels partits i de la Si hagi facilitat la investidura d'Anna Pastor, la investidura, que sigui la presidenta del Congrés. No? Sobretot... Pots dir el teu nom, el teu cognom i el teu càrrec, si us plau? Sí, em dic Jaume López, soc portaveu de la plataforma Reinicia i professor de Ciència Política a la Pompeu Fabra. Jaume, tu de què parlaràs aquí avui? Bé, d'altres processos constituents, processos democràtics que s'han donat en els últims anys arreu del món i grans lliçons per aprendre, des del cas islandès, el cas irlandès, ara mateix s'està fent un procés constituent participatiu a Xile, per tant donaré unes quantes pinzellades d'aquests altres casos. Molt bé, perfecte. Bé, des de Reinicia valorem molt positivament que la comissió hagi acabat tots els treballs que porta mesos fent, però al mateix temps a com s'està entenent aquest procés constituent. Nosaltres sempre hem defensat que el debat sobre la independència i el procés constituent són coses separades i que, per tant, aquest procés constituent ha de servir per, com va passar el seu dia, el dret a decidir, unir a tots els demòcrates, tots aquells que volen imaginar com ha de ser la Catalunya del futur. Un d'aquests debats és el debat sobre la independència, però tota la resta és un debat que hem de fer tots junts. Molt bé, doncs... Que està recorrent el país, està recorrent Catalunya en 4 columnes i allà, diguem-ne, on t'arriba, normalment es fan debats, es fan assemblees en els quals la gent participa precisament en una democràcia moderna.
És a dir, estem parlant molt d'un nou país, d'una Catalunya millor, d'un país millor, etc. Fins i tot independent o no, però en tot cas volem un país millor, i en aquest país millor doncs, una manera és la regeneració democràtica, l'aprofundiment democràtic. El dia és el dissabte, al migdia, i aquí Esplugues, però esclar, estarem en plena festa major, i bé, si avui som una vintena, doncs en plena festa major seria preferit avançar. Bé, les dues persones que han vingut, processos de participació, molts perquè ja n'han viscut i altres perquè tenim aquí més a prop meu, és en Jaume López, alguns ja el coneixeu perquè va venir l'any passat. En Jaume López és politòleg, és professor de la Universitat Autònoma, no? Pompeu Fabra, perdó, de la Pompeu Fabra. I és també portaveu de la plataforma Reinicia Catalunya, que també coneixeu, que és la que està treballant amb la Convenció Constituent. I al seu costat tenim el Martí Olivella, que el podria presentar de moltes maneres, però en tot cas és director de Nova, que és una organització d'innovació social. Seria així, Martí? I segurament podríem dir moltes més coses. Bé, doncs passo la paraula ja. Martí us ho explicarà bé perquè ell ho domina. Recollirem una mica aquestes idees. Per què? Perquè totes aquestes idees que es van recollint en aquests diferents pobles on arriba la Marxa Som, de tot això se'n farà unes conclusions. És a dir, tot això, quan acabi aquesta marxa que acaba el 31 de juliol a Montserrat, doncs se n'extrauran unes conclusions precisament a través de totes aquestes assemblees que s'hauran fet arreu del país. Enhorabona que estigueu preparant ja la festa major i sobretot amb ganes de parlar d'aquests temes. Diverses qüestions. La primera és que aquestes conclusions que parlava en Jaume aniran a parar al Parlament. I aniran a parar al Parlament com a contribució al que la Marxa Som està plantejant és una nova Constitució catalana. Ja sabem que és difícil, que pot tenir molts o pocs articles, el Jaume també parlarà d'això en d'altres llocs del món. Ells han tingut una intuïció que m'ha interessat molt, que és si a la Constitució hi hagués un article que digués que el poble, la ciutadania, podrem anar participant, anar definint les regles de joc de la Constitució i totes les altres, conjuntament amb els parlamentaris, etc., potser no ens caldria ara fer una Constitució que ho toqui tot, perquè a més hi haurà diferents posicions i tal, sinó que introduint, igual que la Constitució parla que hi ha d'haver una democràcia representativa amb uns partits, uns sistemes de vot i uns parlaments, és el que hi ha a totes les constitucions i també hi serà en aquesta. També hi ha constitucions, el Jaume també en parlarà, que també introdueixen altres formes de democràcia que podem dir participativa o directa, que és el que ara explicaré una mica més. Per tant, si aconseguíssim que a la Constitució no només hi hagués un tipus de democràcia que té avantatges i inconvenients, sinó que també n'hi haguessin d'altres que complementessin i que reduïssin els inconvenients, podríem trobar una fórmula que llavors ens permeti anar construint el país que volem al llarg del temps i no tot concentrat en una cosa, sempre sotmesa a pressions internes, externes. Aquesta és la intuïció, la proposta de la Marxa Som. En què consisteix la marxa? En fer aquest plantejament amb uns procediments de democràcia participativa i deliberativa, també ho explicaré, de manera que a cada lloc per on es passa hi ha aquestes assemblees i grups en forma d'arbre, de diferents nivells, i tot això es va plegant amb unes arques, amb unes caixes, s'aplegarà tot a Montserrat, amb els delegats de totes les comarques de Catalunya per on s'hagi passat, i això es portarà al Parlament en el moment en què el Parlament pugui estar atent a aquesta proposta. No sabem quan serà, però algun dia serà. Això és una mica el marc on som. Llavors, he dit ara unes quantes paraulotes, que possiblement tots nosaltres ja sabem què són, però com que de la democràcia representativa, del vot de les majories dels partits i dels parlaments, ja fa 40 anys que n'hem anat aprenent moltes coses, en positiu i en negatiu, m'agradaria ara parlar dels altres conceptes
i d'allò que estem intentant precisament entre la Marxa Som, el Jaume, el procés constituent, etc., bases d'una nova narrativa, d'uns nous termes que ens ajudin a posar nom a allò que ens agradaria que fos i que no ens serveix només dient democràcia. El primer intent que hem fet d'això és dir-ne que la democràcia avui, aquesta democràcia formal representativa, és una democràcia desequilibrada. Desequilibrada té dos sentits, no? Un és que no té equilibri i l'altre és que està malalta, no? Una persona desequilibrada vol dir una persona que no està bé. Doncs a la democràcia li passen aquestes dues coses i per tant per equilibrar la democràcia vol dir que hem de trobar altres components que no siguin només el que té. Fixeu-vos que la pròpia democràcia, des de la Revolució Francesa, un dels elements clau per a un equilibri intern d'aquest tipus de democràcia va ser els tres poders. Era l'equilibri dels tres poders, el parlamentari, l'executiu i el judicial. I això ens ha arribat fins aquí, continua funcionant, més o menys bé, més o menys malament, però en el seu global és només una peça. Per què és una peça? Perquè, clar, quan va sorgir això a la Revolució Francesa, durant molts anys els que votaven eren els homes rics, homes només rics i supermajors d'edat, propietaris. Després de 200 anys hem aconseguit que des dels 16 o des dels 18 anys, homes i dones, puguem votar. Però clar, quan hem pogut fer això ja ens han avançat, ja hi ha altres poders que fan uns desequilibris de la democràcia formal, els poders fàctics, econòmics, empresarials, financers, etc., que dius, home, no ens representen o no ens representen prou bé. Per tant, hem de trobar quina altra forma tenim d'incidir en això. El demos, el poble, i cràcia la podem entendre com a poder, o democràcia com a poder tampoc és veritat. El poble no té un poder jurídic de la sobirania de decidir les coses importants, però no té el poder executiu ni difícilment el tindrà. Però podem trobar altres formes que ho complementin. Si la democràcia representativa, com diu el Jaume, és una pota, per equilibrar-la almenys necessitem tres potes, estem d'acord, no? Amb dues potes encara ballem. Segona pota, el que n'hem sentit parlar més, la democràcia directa. És de la democràcia representativa i quines són les competències de la democràcia directa, referendària, no només per votar lleis o per decidir si surts o no d'un país o si ets independent o no, sinó també, per exemple, per derogar lleis o, per exemple, per derogar càrrecs electes, que es diu abrogativa. O sigui, hi ha tota una gamma que ell ho explicarà millor, això. La tercera pota és una que en diem sovint però que a vegades ens és més difícil de configurar, democràcia participativa. Tindríem representativa, directa, referèndums, i participativa. Clar, quan ens diuen no, és que la democràcia representativa ja és participativa perquè tothom pot, si vol, anar a votar i participar votant. Home, sí, però en aquests 250 anys o 300 anys la gent tenim uns coneixements, uns accessos a una informació, a les biblioteques, ara a internet, uns criteris propis. No pot ser que deleguem un món tan complex i tantes decisions a 150 o 200 o 300 persones i al govern corresponent, que poden ser molt bons, però 4 ulls veuen més que 2 i 50.000 ulls en veuen més que 10. Per tant, podem trobar formes de democràcia participativa que, sense negar la representativa ni la directa, ens ajudin a construir millor les decisions comunes i el control entre uns i uns altres. Fixeu-vos que la teoria del control dels tres poders, legislatiu, executiu i judicial, ja tenia aquesta intuïció. 3 poders és millor que un. Abans el rei absolut, que és on ve la Revolució Francesa, canviava el bastó com el faraó, i ara era jutge, ara era governant i ara era legislador. I a més representant de Déu a la terra, i sacerdot suprem. Doncs anar distingint aquestes coses ens dona més possibilitats de que no hi hagi tanta arbitrarietat com ara l'Erdogan, diguem. Aquest senyor és fantàstic, ara aquest senyor s'ho liquida tot. Jo, en nom de la democràcia, em liquido tota la diversitat i només els meus. Aquestes coses passen. Com que passen, hem d'estar preparats com a poble, no només per quan van bé les coses, ni que siguin convulses, sinó per quan van malament.
i si tu has decapitat el poble perquè tota la democràcia és només votar uns partits cada 4 anys, després estem fotuts, no? Bé, això és un acte convocat per l'Assemblea Nacional Catalana i per tant ja sabeu de què estem parlant. L'Assemblea és, jo crec, el paradigma, el model del que ha estat la construcció d'una democràcia participativa a Catalunya en els últims 5 anys. Per què? Perquè arreu del territori la gent s'ha autoorganitzat i heu incidit en triar uns representants, una part de democràcia representativa, en decidir coses per una espècie de referèndums o consultes internes, no? Que heu de fer ara i de tant en quant es fa, però la vostra base no és ni la representativa de triar uns representants ni la de només votar unes decisions proposades per representants, sinó la d'autoorganitzar les vostres decisions en el vostre territori per fer bullir els ideals i els objectius de la pròpia assemblea. I això es pot fer de qualsevol tipus d'altre tema, no? Jo crec que aquesta combinatòria és el que estem proposant, i d'això ens agrada dir-ne democràcia equilibrada o democràcia plena, en el sentit de que l'altra és partida, no? És incompleta, i ens sembla que hem de ser valents i valentes i plantejar-nos no només sortir del pas ara en això, sinó, i acabo, a la transició hi havia l'Assemblea de Catalunya, no? L'Assemblea de Catalunya, molt diferent d'aquesta, perquè aquella era bàsicament representant d'organitzacions i de partits. Aquí es va voler precisament, per evitar aquest problema, ser a títol individual. El seu final va ser, bueno, ara que ja tenim la democràcia ja no us necessitem i els partits se la van carregar, no? Cadascú tindrà la seva interpretació, el Chirac ho explica molt bé en aquest llibre, La tradició dels líders, i ja està. Bueno, igual que l'ANC ha après que no s'havia de fer ara una nova assemblea catalana a base d'organitzacions, perquè això hi ha masses intermediaris, sinó directament la gent que volgués fer-se soci, organitzar-se i ja està. Potser també hem d'aprendre que un cop aconseguits els objectius de l'ANC, que esperem que sigui aviat, potser no cal dissoldre's, ni cal dir ara ja no cal que hi sigueu, no, podem continuar organitzant el país per tot tipus de temes, no només per la independència, i potser ja no es dirà l'ANC, no ho sé, no m'estic ficant en una decisió interna de l'ANC, estic dient el model de participació és democràcia participativa, amb una experiència d'autoorganització, amb capacitat de fer referèndums, de prendre decisions, de triar representants, però amb una iniciativa feta des de la ciutadania. Mantinguem això com un valor molt important i potser alhora estarem ja posant les bases d'aquesta democràcia plena i més equilibrada, que sense negar la representativa, que té la seva dinàmica, podrem enfortir l'altra i fer-la més plena. Moltes gràcies per la invitació també. A mi em sembla, com deia el Jaume Marfany, l'altre Jaume, que avui sobretot hem vingut a practicar, que potser això probablement és el més innovador, més que fer una xerrada. Avui jo mateix aprendré, perquè en teoria després a la pràctica del Martí, com podem generar un mètode per deliberar, que això evidentment quan són més persones ha de tenir altres matisos o altres regles, però parlem molt i per tant avui ara ho podrem practicar i per això no em vull extendre gens, només vull dir 4 idees puntals. La primera idea que crec que cal anar repetint i segur que ja l'heu sentida, segur que en sou conscients, però crec que és constituent. La mobilització que estem tenint a Catalunya combina molts motors, moltes energies, moltes formes i motivacions diverses, des d'un principi nacional, de reivindicació de la nació catalana, etc., fins a la voluntat d'autogovern, etc. Però hi ha un principi per sobre de tot que crec que hem de subratllar, que és el principi democràtic. És a dir, el que estem fent, la reivindicació coneix a independentistes, a sobiranistes, la gent que vol una regeneració democràtica i que va sortir a les places del 15M també, és que volem
com deia el Martí, una democràcia plena. Volem més democràcia. I que és la fallida democràtica en l'Estat. L'Estat no reconeix, ens diu que som una minoria, ens exclou democràticament. L'Estat, en aquest estat en el que estem, no hi ha una bona articulació democràtica perquè ens exclou els catalans perquè no som majoria en el conjunt de l'Estat. I per tant protestem d'aquesta mala aplicació de la democràcia. Però a nivell intern també el que estem és reivindicant, sobretot, una democràcia que tingui en compte tots aquests factors, és a dir, aquestes mobilitzacions que ha fet l'ANC i que vam fer altres abans amb la plataforma pel dret a decidir, etc. El que estan dient és no volem que la política només i exclusivament, diguem en aquest cas, si voleu simplificar-ho molt o si em permeteu la simplificació, el nostre enemic no és l'Estat, només. Els defensors de la democràcia tenim com a repte també, tenim una trinxera, una tensió, una bretxa aquí, tenim com a replicants, com a contrapart, aquells que pensen que la democràcia només és allò que passa al Parlament. No ens confonguem com els independentistes, hi ha moltes paraules. Primer, això que estem fent és una reivindicació democràtica. Els demòcrates volem desenvolupar una democràcia plena o equilibrada en el segle XXI i a Catalunya desenvolupar la democràcia vol dir també o reformar l'Estat o marxar de l'Estat. Perquè no hi ha una altra manera de desenvolupar la democràcia. Però fixeu-vos que aquí estic dient o marxar o reformar. I aquest per mi també és una segona idea clau. El procés constituent que estem engegant a Catalunya, que estem començant tots junts, és un procés que el que busca és aquesta participació directa per imaginar, per dibuixar les línies mestres de Catalunya, que ningú els la dibuixi per nosaltres, ni des de Madrid ni des de part de Ciutadella. I això què vol dir, per tant? Vol dir que tant si vols crear un nou estat, una nova república, com si el que vols és reconfigurar la relació de Catalunya amb la resta de l'Estat, hem de generar un espai justament per codecidir, per deliberar i imaginar-nos aquesta Catalunya del futur immediat. Dit amb unes paraules, com abans us deia, permeteu-me la simplificació, no? Deia, quins són els nostres enemics? Doncs ara una altra simplificació, però crec que prou contundent. El debat de la independència i el debat constituent no són la mateixa cosa. I qui vulgui confondre-ho està fent un mal servei a la democràcia. Perquè els demòcrates ens hem de trobar en el procés constituent. I alguns demòcrates defensaran la independència i alguns demòcrates no defensaran la independència. Per tant, ens cal reivindicar moltes coses, però ara toca, entre altres, si el referèndum, toca reivindicar un procés constituent on la ciutadania estigui empoderada. Això s'hauria de reivindicar, permeteu-me que parli en segona persona perquè soc membre de moltes coses però no de l'ANC, això hauria de reivindicar l'ANC. Des d'aquest poder popular que deia el Martí. Ara ens toca. Què toca fer ara? Doncs continuar defensant la independència, que és l'objectiu pel qual l'ANC es va constituir, però també toca lluitar perquè aquest procés constituent sigui plenament democràtic i per tant tingui una base popular, que pugui incorporar totes aquestes coses de les que el Martí parlava. Segona idea. Tercera idea, molt ràpidament. Per tant, quan parlem de la Constitució, compte, la Constitució efectivament és absolutament necessària per a una nova república. Els independentistes volem una nova Constitució. Però abans de tenir i discutir una Constitució hem de debatre aquestes línies marc. I aquest debat, per fer aquest debat, no només no cal els independentistes, sinó que pot començar ara mateix. Perquè no podem confondre el contracte social amb l'eina per desenvolupar-ho en una futura república. Siguem conscients que ningú ens confongui, perquè de fet aquesta confusió malauradament l'estan portant a terme aquells que no ens haurien de confondre, que són els nostres representants polítics. Des de reinicia hem vist, amb un cert estupor, les conclusions de la Comissió d'Estudis del Procés Constituent, on això tan senzill que estic dient, perquè és simple, no queda recollit. I després alguns s'exclamen que els que no són independentistes no vulguin participar del procés constituent. Home, depèn com el defineixin. Certament. Després entraran o no entraran. Però si barrem la porta, si
Si els diem que només els independentistes poden fer el procés constituent, ens estem equivocant. Qui podrà desfer aquest embolic o com superar aquest error? Home, hem d'intentar confondre els nostres representants. Però com a mínim, i sobretot, que la gent que no forma part dels partits polítics, diríem que no són membres o professionals de la política, que tinguem les idees clares. El procés constituent l'hem de definir de tal manera que estigui obert a tota la ciutadania i que es correspongui, de fet, amb allò que ja va unir a tots els demòcrates d'aquest país fa només 10 anys, i fins ara, que és la defensa del dret a decidir. No cal ser independentista per defensar el dret a decidir. Ara, no cal ser independentista per defensar un procés constituent de base popular i participada. Quarta idea, ja acabo. Això que estem fent és singular, òbviament perquè només a Catalunya, com a mínim en el món occidental, només a Catalunya s'està portant a terme un procés de sobirania en contra de l'Estat. I per tant, no és que ens pensem que som millors, és que senzillament estem fent una cosa estranya, des del punt de vista absolutament objectiu. Quan a altres indrets, a Quebec, a Escòcia, etc., hi ha hagut algun procés de sobirania, estan negociant. I nosaltres, malauradament, no el podem negociar. Ens agradaria negociar-ho, però no podem fer-ho. Per tant, el que estem fent és molt singular, però el procés constituent entès de la manera que encaixa amb el que el Martí estava parlant, no és cap votat, no és cosa estranya, no és una cosa que processos constituents fan recents, on no hi ha hagut independències. O sigui, quan els països ja consolidats, que no busquen canviar les seves fronteres, com Irlanda, com Islàndia, com Xile, han endegat recentment, per tant, en el segle XXI, amb aquestes concepcions actuals de la democràcia, un procés d'elaboració constitucional, en aquest cas, perquè no havien de parlar de res més, no ho han fet des del Parlament redactant una Constitució. Primer han fet un contracte social, un full, un document marc. I després han encarregat de maneres diverses, i no entrarem en aquesta Constitució, amb una comissió constituent formada només per ciutadans, Islàndia, formada per representants, per diputats i ciutadans, Irlanda. O, com està passant a Xile, doncs, amb diverses possibilitats que encara estan plantejant. D'aquests processos, el que tenim més a prop temporalment, és a dir, no l'espai, però sí en el temps, és el xilè. Per això encara no hem parlat gaire, potser tothom hi són Islàndia, Irlanda, perquè tot just està començant. Però permeteu-me que subratlli una cosa, i amb això acabo, que li dona un cert paral·lelisme al que estem fent aquí i amb aquesta voluntat que tenim de deliberació ciutadana. A Xile, en el seu cas, amb la iniciativa de la presidenta, per tant, amb la iniciativa des de dalt institucional, però, compte també, perquè si ens pensem que som els únics que tenim problemes, anem molt equivocats, però amb la, diria, animadversió o la posició contrària, no només d'alguns partits, sinó d'alguns dels seus ministres, o sigui que la cosa, però la presidenta vol tirar endavant, ha començat un procés constituent per superar a la Constitució que venia del temps de la dictadura del Pinochet. Com no està definit com ha de ser un procés constituent democràtic al segle XXI, la cosa ha d'anar sobre la marxa. Però ja han començat a fer allò que ells mateixos han anomenat procés constituent. Va començar al maig i ha acabat el juliol, la primera fase, que consisteix en el que diuen ells encuentros ciudadanos, que és, si fa o no fa, cadascú en el seu país, coses similars a les que avui practicarem o voldríem fer d'una manera més massiva. És a dir, trobar-se els ciutadans en assemblees de 15 persones i extreure conclusions d'una manera piramidal. Primer, encuentros locales amb 15 persones, després encuentros a nivell cabildos, provincials, que diuen cabildos, i després cabildos regionals. Quan això conclogui, encara no estarà decidit quin és el procediment per escriure la Constitució. Però això no els impedeix parlar de procés constituent. O sigui, que ens diguin, no, és que és Constitució. No. Si aquests senyors han començat amb tota la maquinària de l'Estat un procés constituent que en absolut es pot identificar amb l'elaboració d'una Constitució perquè encara no saben com la faran. Sí saben que la faran perquè el calendari està previst, però és l'any que ve quan decidiran en quin mètode tot això que han deliberat acaba transformant-se en una Constitució. Per tant, tampoc que no ens colin el gol per aquí, és a dir, que és molt important fer pedagogia i empoderar la ciutadania. Si algú ens diu, home, esteu jugant amb les paraules, no senyor, no estem jugant amb les paraules, estem recollint la manera d'entendre els processos constituents del segle XXI. Si tu has estudiat coses decimonòniques, si tu has estudiat el segle XX, si tu encara estàs situat en els marcs de la democràcia del segle passat, home, et convé
diríem, passar per l'escola. L'escola de democràcia, que és justament el que farem avui, el que pretén fer la Marxa Som. Practicar la democràcia, fer d'escola de democràcia en els barris i en les ciutats, i això és el que segur que el Martí ara ens explica amb més detall. Moltes gràcies. Moltes coses italianes, perquè és el nom que pren allà les sentències. No? Però aquí la tenim poc usada. Normalment és el jurat s'ha reunit a deliberar, i poques vegades més l'utilitzem. Per què és important? Perquè la cultura de la democràcia formal representativa, però també l'assembleària, ha centrat la legitimitat de les decisions en el vot. Cada persona un vot. I per tant en les majories i en les minories. I quan hi ha majories i minories hi ha guanyadors i perdedors. I quan hi ha guanyadors i perdedors les comunitats es ressenteixen. Els parlaments van fent, però els grups es destrueixen. Oposat al guanyar i perdre hi ha l'ideal del consens, entès com que unanimitat. Clar, guanyar i perdre és fotut, i aconseguir la unanimitat és difícil. Però, com trobem un deslligador, ens cal un canvi d'aproximació. I per tant, no parlem de democràcia deliberativa com una quarta pota, sinó com una qualitat que pot tenir qualsevol de les altres democràcies. Un parlament vol dir el lloc on es parli, no? És menys cruent, però la mentalitat és guanyar. I això no ajuda a gestionar societats complexes. A vegades és inevitable, perquè estem en una societat amb interessos i al final un dels criteris, en comptes que ho mani el rei o l'Erdogan, que guanyi la majoria. Però això hauria de ser només en darrer terme, en la vida quotidiana, en l'organització de les coses, o sigui, en les nostres entitats. Si anem amb aquesta mentalitat prenem mal ràpidament. Llavors, només hem estat estudiant i experimentant els últims 10 anys dos parauletes curioses. Una és grau de consens, és a dir, la deliberació com un espai en el qual, a partir dels arguments d'enraonar, de donar-nos raons a favor i en contra i de ser capaços de modificar les nostres posicions escoltant el que diuen els altres i escoltant-nos a dins, mirar de construir el màxim grau de consens o d'acord possible. O sigui, el 100% és el que és i el grup ha de decidir per cada tipus de cosa fins a quin grau de consens és el suficient per tirar endavant. En les votacions això es fa de majoria simple, majoria absoluta, 2/3, 3/5 parts. Són formes de graduar això, però la mentalitat de fons és de confrontació, aquí ens agradaria que fos de construcció col·lectiva comunitària. I l'altre és un truco que he descobert fa molt poc, és el consentiment. Consentiment és, consenteixes, vol dir no t'oposes. És diferent no oposar-se, zero objeccions, que no estar tots d'acord. Estar tots d'acord en temes complexos és molt difícil. En canvi, estem d'acord amb això, algú s'hi oposa. Clar, aquest algú s'hi oposa ha de donar arguments de per què s'hi oposa. I si només és 1 o 2 o 3 davant de 50, s'ha de carregar d'arguments. En el guanyar i perdre, doncs mira, perd i ja està. Però com que l'objectiu del grup, de la comunitat, és construir el màxim consens possible o acordar les coses sense que ningú s'hi oposi, recau la responsabilitat sobre el que s'oposa de donar prous arguments per fer canviar els altres i pactar un acord diferent que permeti que allò tiri endavant. Només he volgut fer això com a introducció, però són coses molt poc elaborades, no es troben en gaires llibres, inclús crec que la universitat no sempre està massa elaborat, amb interessos diferents, però sense deixar-nos portar pel líder que diu s'ha de fer així tot, sí senyor, sí senyora, però tampoc per trencar-nos internament perquè és més important la convivència i la cohesió del grup que no pas una decisió o una altra per més important que sigui. S'ha de trobar l'equilibri. Ja està. Com ho fem? Internet i a la marxa som.cat, aquí teniu els mapes i aquí teniu els grups que us podeu agafar
i tots els tuits i tal, la gent, hi ha algú que es convida com en aquest cas, hi ha uns que organitzen, jo hi estic participant però no soc els organitzadors, però com que ho he viscut en altres llocs, jo avui repetiré el que he vist en altres llocs i si us sembla bé fem confiança en el temps. Normalment el que es fa és, es llegeix un manifest molt curt, això el Jaume o qui sigui que s'hagi preparat una mica doncs ho llegeix. Això és el manifest que es llegeix a tots els pobles per on es passa, en el qual bàsicament es ve a dir això. Donat que la democràcia representativa sembla insuficient, proposem un conjunt d'orientacions i de mesures per anar avançant sobre una democràcia, ells en diuen participativa, sense precisar si és directa o la forma que sigui. I a més proposen un mètode específic de fer-ho, que jo no ho sabia de Xile, ni ells tampoc ho sabien, però és molt semblant, l'únic que en comptes de grups de 15 són grups de 7 o 8, val? Perquè amb 7 o 8 tothom pot parlar, amb 15 ja algú ha de posar ordre, val? I més enllà d'això ja sabem que sempre parlen només 3 o 4 i que sempre els mateixos. Llavors, si volem assegurar que una decisió important parteix de baix de tot, ells plantegen el somni, que això és el xirinacs de l'arbre de les assemblees i que a Sitges s'ha practicat i a altres llocs també, el somni seria, imagineu que a cada bloc de pisos, a cada carrer, a cada lloc, quan es convoca, qui convoqui, que és l'ANC, podria convocar, no només per parlar de temes d'independència, sinó qualsevol altre tema, escolteu, procés participatiu Espluga sobre tal tema. Tenim 4 mesos, que les coses s'han de fer bé, no? Aquí hi ha la informació bàsica sobre com el problema que tenim, contrastat amb aquests experts, amb aquests informes, això d'una forma intel·ligent per tothom. En el proper mes, tothom que vulgui que es trobi de 7 en 7 i que tractin durant mitja horeta el procediment que farem ara, un qüestionari dient el grau d'acord o no de consens que tenen sobre aquella proposta específica. Això es fa simultàniament durant uns quants dies. Mira, es pot fer d'un barri o es pot fer a tot Catalunya, enteneu? Tot depèn. A Xile ho està fent la presidenta, si aquí es fes des del govern, doncs clar, tindria una força totalment diferent. Reinicia en part, volia fer una mica aquest tipus de coses així, diguem, no? Per construir aquest país que volem, aquestes bases cap on volem anar. Bàsicament és això. Llavors, segon, clar, només fent assemblees o grups veïnals de 7, amb això no fem res. De cada grup es tria una persona que les conclusions d'aquell grup, els representants, cada 7 representants formen un nou grup. I així compteu que amb 5 o 6 nivells tens coberts els 7 milions. Les matemàtiques són terribles, però això funciona a tota velocitat. O sigui, no és una cosa complicada, no és cara, el que cal és, com el dia d'un referèndum, el dia d'una votació. Quan anem a votar ens quedem parats. Com pot ser que aquella gent que no ha vist mai del poble els trobes allà votant? Doncs això seria el mateix, no? Si hi ha una convocatòria durant un mes, que cadascú s'organitzi, que triï els seus representants, el segon nivell que serà de tal, i el tercer nivell de tal, després de comarca, després de vegueria, i tindríem el país amb una força. No hi participaria tothom? No. Ara avui va votar tothom? No. És il·legítim això? No. Ara s'ha de començar. Per tant, ja m'aturo i comencem. Si us sembla, fem la prova avui a l'entorn precisament de les propostes de com podria funcionar aquest sistema. Per tant, jo ara l'he explicat, aquí queda resumit, i ara en els grups podeu dir això és una bajanada, això no té cap sentit, o això és interessant, o perquè sí o perquè no. El resultat d'això ho posarem en comú i ho aportarem a Montserrat, el dia 23 quan passin se'ls donarà perquè es recolli arreu de més. Ara m'havia assegut i no veia tanta gent. Molt bé. Bé, no us llegeixo tot el manifest, només us llegeixo. Diu, per tot això, aquest no és un manifest simbòlic, sinó el compromís personal i col·lectiu ferm d'iniciar un moviment transversal i integrador per dur-ho a terme. 1. Creant nous espais d'informació, deliberació i decisió col·lectius vinculants, recollits com a element central a la Constitució i a les lleis, que donin lloc a iniciatives legislatives o d'altre tipus. 2. Basant-nos en una nova cultura de decisió democràtica fonamentada en els valors del diàleg i el consens,
com a sistema preferent de decisió. 3. Creant espais de trobada de proximitat als pobles i barris, d'escala i dimensió humana, amb petits grups que permetin el diàleg de tothom i connectats per portaveus lliurement escollits ciutadana al mateix nivell que la participació electoral, amb els mitjans i canals públics disponibles, així com la difusió de la informació plural i de qualitat i sistemes de participació i d'informació, amens i creatius. 5. Creant òrgans populars de seguiment i comunicació amb els organismes oficials. 6. Complementant els processos de decisió deliberatiu amb referèndums de decisió simple i directa quan sigui adient i amb eines d'informació i decisió telemàtica necessari la nostra força col·lectiva i pacífica per fer respectar la voluntat expressada pel poble. Aquests serien els punts, els tenim escrits, vull dir que quan fem els grups els podeu tenir. Un altre aquí, un altre allà, un aquí i un altre allà. Més o menys 7-8 persones. Quan més semblants siguem, acabarem al mateix moment, no? Compteu que la participació sempre té un problema i és quanta gent som, quants temes a tractar i quant temps tenim. Tenim mitja hora i som 60, doncs si ens organitzem bé hi arribarem. Si no, cada grup teniu 2 o 3 manifestos per si voleu fer 3 per grup manifestos per llegir. També tenim una espècie de qüestionari. Aquest qüestionari ve a dir següent: un de vosaltres que tingui bona lletra, escriviu aquí Assemblea Territorial del municipi d'Esplugues, val? Algú tindrà boli, no? Llavors, col·loquem-nos ara en aquest país que potser ens agradaria que funcionés, no? Som grups de veïns i veïnes amb sobirania popular per decidir sobre una cosa. En aquest cas, quina cosa? Una proposta de com ens podem organitzar per decidir-ho tot de forma permanent en el futur. Si un cop heu parlat de tot això creieu que val la pena compartir-ho, és molt important que aquí poseu nom, cognom, correu, DNI, signatura, i si en el cas que aquestes coses no funcionin, si estigueu disposats a col·locar algun tipus de cooperació o de desobediència. Cadascú lliurement posa el que vol. Això perquè, com que tots aquests papers es lliuraran al Parlament, si no hi ha signatures, si no hi ha DNI, això és paper mullat, ja ho sabem, això. Segon, i més important, en la segona pàgina diu: manifesteu com a grup, cada grupet, del grau d'acord amb les següents afirmacions. Primera, creiem necessari implantar un sistema de democràcia participativa com el que planteja el manifest de la Marxa Som. És un genèric, això. Llavors, aquí que posa molt poc gent o no ho sabem. Això és molt senzill. Un cop hem escoltat tot, decidiu, per exemple, sou 7 que esteu molt d'acord amb això, us poseu 7. N'hi ha un que poc, us poseu un i un altre que diu gens, per exemple, o és igual, De manera que això ens permet visualitzar no només estem tots d'acord, som tots molt bons, ens agrada molt el país que volem, no. Siguem capaços de manifestar el grau d'acord que ens mereix la segona afirmació. Ens comprometem a iniciar un moviment transversal i integrador per avançar en aquestes accions del manifest. I tercera, que la nova Constitució reculli la democràcia participativa i directa com a contrapès, sense negar, la democràcia representativa. Això és el que al final avui hem de recollir en aquests 20 minuts que ens queden. Ara bé, aquí diu, punts que no s'accepten, que s'esmenen o complementen. Això és com un parlament. La gent decideix, però també fa observacions, fa esmenes, fa modificacions. Altres propostes. Algú pot dir, escolta, a més o en contra d'això, crec que s'hauria de fer tal cosa o altra, la recolliu aquí. Discrepàncies no consensuades en aquest grup. Doncs mira,
tots estàvem d'acord, però en això hi ha dos que no, i per què? Com el que planteja la manifestació, són els 7 punts. Llavors, ja ho diu a continuació, un moviment transversal per avançar en les 7 accions, és el mateix. El primer és, creiem innecessari que algú faci algú. El segon és, ens comprometem a empènyer aquest tipus de moviment, aquest tipus d'accions. I el tercer és que tot això es porti perquè la Constitució ho recull. Són aquestes tres. Els 7 punts, no? El primer i el d'arribar a una decisió és la clau. Nosaltres estem construint una pregunta. Quan arribem a la pregunta és però qui construeix la pregunta? Tots? Per què no? Jo crec que serà un nucli. Un sistema de democràcia participativa. La política social entra aquí. Algú li pot ressonar que té poc validesa si no és vinculant. De fet, jo faria una cosa per articular quina és la decisió. Ara vosaltres, al llegir aquests tres, heu fet com una pluja d'idees, no? Perquè és igual, el 3, comencem pel 3 perquè et sembla més important, l'1... Jo el que faria és, tanquem la pluja d'idees, quines coses us suscita això? Després tu que estàs agafant notes, que no estàs agafant notes de 5 minuts o així, bueno, molt bé, amb aquestes idees repassem el punt 1, el punt 2, el punt 3, amb l'ordre que sigui. Començant pel 3... És que a mi l'ordre... Perdoneu. Es que per mi la importància està en el punt 3, després en el punt 2 i després en el punt 1. Escolteu, no, el punt és, la segona pregunta. Ens comprometem en un moviment transversal? Aviam, és que si no ens comprometem, és que què tenim? O sigui, si no és el compromís, encara que siguin poquets per començar. És que si no, què tenim? I després el punt 1, el resultat dels altres dos. És que si no ho fem nosaltres, ho farà. No, qual vol dir que estàs d'acord? Nosaltres, integrador, per avançar en les 7 accions que hem fet, a la marxa som. O sigui, si ens hi volem implicar, això no passa. Molt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i va dir... Jo la vista no porto gafes, no.